Tots els estats funcionen tancant a la presó a la gent que molesta i que amenaça l'ordre social. Una presó que respon a la persecució dels que pensen diferent, dels que ens atrevim a proposar i a practicar formes d'organitzar-nos diferents. Avui caminem pels Jordis, però també per tots els empresonats que ho estan arran del procés català, però també caminem pels 6 joves del Sato que avui encara es troben esperant judici a la presó per una simple baralla de bar, per l'Alfon, empresonat per practicar els piquets del barri treballador de Vallecas durant la vaga general del 2012, per la Marina i per la Lola, preses i dispersades en presons de l'estat francès, solidàries amb el moviment de lliberació nacional basc, i, en definitiva, per totes aquelles persones que es troben entre reixes per haver gosat defensar posicionaments ideològics contraris a l'estat espanyol. L'estratègia de la por, l'estratègia del càstig exemplar no han aconseguit mai frenar la nostra lluita. Ans al contrari, ens ha unit i ens ha fet més fortes. No regatejarem mai ni un gram de solidaritat i avisem a qualsevol estat que si ens continuen detenint i empresonant, ens trobaran com sempre alçades de cara, alegre i combatives. Llibertat per les preses polítiques i que no s'apagui la flama de la solidaritat. Viva!